és un plaer i un honor haver estat tan ben acompanyats per arribar aquí i també us volia dir que avui, aquesta nit, és molt especial per tots nosaltres perquè no només tenim aquest repartiment tan fantàstic aquí davant nosaltres que han vingut de França, d'arreu, per poder estar amb nosaltres, sinó que a més és la primera vegada que l'equip que ha fet possible aquesta pel·lícula està aquí entre tots nosaltres, veient-la per primera vegada. I espero que com he fet per vosaltres, que pugueu disfrutar-la i triomfar tots plegats. Les gràcies per venir, és que ha sigut un plaer poder interpretar el grup, espero que us guste, que ho creáis, i nada, que moltíssimes gràcies a tots i que és un plaer empezar-ho per a tots. No, la veritat és que ha significat molt d'esforç tot l'equip que està aquí, tot l'equip artístic, tècnic, i és un moment venir al cap com quan prepares el sopar de Nadal que venen els convidats i dius, a veure si els agrada. Doncs esperem que el que hem cuinat durant tant de temps ho degusteu amb gust, que us agradi. Nosaltres hem provat una miqueta i la veritat és que està bo. O sigui que disfruteu de la pel·lícula, gaudiu. I per vosaltres, BRUC, la llegenda.